la política es fa al carrer. Per una raó ben simple, perquè és allà on són els potencials seguidors o votants d'una causa. Si no tenim ben present aquesta condició, acabem fent de la política només un seguit d'eternes reunions i assemblees i llargues discussions per elaborar uns reglaments que no importen a ningú. I així és normal que al final sempre acabem barallats entre nosaltres. Quan afirmo que la política es fa al carrer, és perquè allà és on es pot demostrar la nostra vàlua com a dirigents. Fer política al carrer vol dir defensar les teves idees cara a cara amb els teus detractors. Significa tenir iniciatives públiques adreçades a posar en evidència les actuacions dels teus contraris. El possible adepte a la causa de la independència mai no podem pensar que s'acostarà a nosaltres pel simple fet que existim o perquè ens considerem més llestos que ningú. Cal anar a buscar-lo directament, parlar amb ell cara a cara, per explicar-li els nostres plantejaments i que ens vegi disposats a jugar-nos la cara per l'ideal de la pàtria. És així com es convenç. Des de Força Catalunya apostem per fer la política d'aquesta manera. Per això defensem els drets lingüístics dels catalans allà on calgui. Ens encarem personalment amb els enemics de la nació i denunciem les possibles pràctiques corruptes dels polítics de casa. Que ens guanyarem moltes enemistats? Segurament. Però també és la millor fórmula per fer seguidors i demostrar que farem que es respecti a Catalunya i a la seva gent.